Bé, bon vespre a tothom. Primer que res, bueno, amb aquesta agrupació musical Santana s'acabaran els actes de tot aquest cap de setmana llarg i intens que hem tingut dels actes de la Diada Nacional de Catalunya de l'11 de setembre. Vull agrair, com no, als Diables per tot aquest dia tan intens que ens han fet viure entre el dinar, el bingo, el ball i ara sobretot l'encesa. Vull agrair també a l'agrupació la seva deferència en venir aquí a tocar per acompanyar els Diables, perquè l'únic que han volgut fer és recolzar la idea que ells tenen any rere any de fer aquesta encesa, que per nosaltres és molt emotiva, i així doncs, ells han intentat fer-la lluir més. Crec que també han de demanar disculpes doncs, per l'encesa de la senyera al balcó, però a part d'això, doncs, com que no hi ha hagut cap incident més greu, doncs, per tant, crec que ha sigut magnífica l'actuació dels Diables petits i dels Diables més grans amb aquesta encesa. Per tant, moltes gràcies a tots per la vostra presència des del divendres a Seifores, el dissabte, i ara acabant aquí, han començat el cementiri aquest matí, o sigui que han sigut tot un cap de setmana, doncs, com he dit abans, molt intens. Per tant, jo us deixo en mans de l'agrupació Santa Anna del Vendrell, que tenim avui el goig de tenir-la aquí, i esperem que tots disfruteu d'aquest magnífic concert que ens han preparat, amb música molt variada i que ells l'aniran presentar. Moltes gràcies. Molt bona nit. Som l'agrupació musical Santa Anna del Vendrell i venim a oferir-vos un concert de diverses peces del nostre repertori amb motiu de la Diada de Catalunya. Totes les compten amb uns arranjaments molt originals del director Joan Margalef. Esperem que us agradi. Per començar, interpretarem un popurri de peces tradicionals de Graia del Baix Penedès, que nosaltres anomenem Festa Major.